potser vaig ser el primer que va passar per allà, que va veure allò i va dir, això podria ser tal cosa, no? Jo volia recordar, no. Quin any va ser això? El 85. El 85. El 85. Aviam, aquestes petjades, la veritat és que des del primer moment, des que es va produir la descoberta el 85 fins que va pujar algú entès a mirar-se-les, que van ser 2 paleontòlegs de l'Institut Paleontològic de Sabadell, va passar un any. Per circumstàncies que ara no venen al cas, va passar un any. I la veritat és que no s'hi va donar, ells mateixos no hi van donar massa importància. Aviam, la zona, diguéssim, que havia quedat al descobert de la paret, de les petjades, no era tan extensa com és ara, quan hi van haver més explotacions a cel obert. Per tant, la superfície visible era menor. Això per una banda. I per una altra banda, ells estaven acostumats, i no des de feia molt, l'estudi d'ignites de dinosaure des del Paleontològic de Sabadell no és una cosa que tingui una gran tradició. Va començar aquella època, el 84, un any abans. Per tant, ells, les ignites que havien estudiat eren unes ignites que estaven fetes sobre uns sediments molt més compactes i que la petjada tenia una qualitat intrínseca molt més gran. És a dir, es podia mesurar l'angle entre els 3 dits, la llargada, la fondària, és a dir que a partir de la morfologia de la petjada es podia dir molta cosa. En canvi a Fumanya les petjades no s'hi marquen els dits. Sí, n'han sortit unes recentment, fa uns anys van sortir unes amb 4 dits i per les dimensions i pel fet que fossin 4 dits això és el que van agafar com a prova suficient que es tractava de titanosaure, d'un titanosaure. Tiranosaure no, d'un titanosaure. D'acord? Però les petjades que van sortir al començament eren clots, sense dits marcats, i concretament aquestes que has esmentat tu de la tortuga, això és el que van dir els del Paleontològic de Sabadell, perquè semblava, era una pista que més que una sèrie de clots disposats alineadament, semblaven cops de rem. Tenien forma d'albergínia, aquelles petjades. Informes, no n'hi havia dues d'iguals. Eren molt juntes, per tant l'animal sembla que no feia una gambada gran i era molt ample també, relativament ample per les juntes que estaven. I ells van concloure que era de tortuga. Aquesta pista ha desaparegut. En fi, no sé, m'has demanat moltes coses, no sé, jo no sé què respondre. Jo avui havia pensat de fer-te una suggerència, també fer-te una crítica, amigable, positiva, i fer-te també posar-te un exemple, perquè jo m'hi fixo en el que es diuen els mitjans de comunicació quan els escolto, no vol pas dir que els escolti sistemàticament, però quan els escolto m'hi fixo i si mai surt algun exemple que es pugui considerar una de freda i una de calenta, doncs me'l mig apunto, mentalment. I, per exemple, començant per això, doncs un dia d'aquests, un diumenge, quedaven 2 partits, quedaven dos equips de la divisió catalana, de la divisió de futbol catalans per jugar. I el comentarista dels esports va dir, avui els resultats han estat una de freda i una de calenta, referint-se al fet que un dels 2 equips catalans que faltaven per jugar doncs va guanyar i l'altre va perdre. Això seria un exemple del que vol dir una de freda i una de calenta. La crítica era en el sentit que també quan escolto el programa veig que aquest apartat tothom l'aprofita per dir el que li ve amb gana
i que no s'ajusta massa això de una de freda i una de calenta. I en relació amb això, doncs jo et volia dir que potser seria més escaient titular-lo una de bona i una de dolenta, perquè moltes vegades es fa el comentari de no sé ben bé quina és la freda i quina és la calenta, no sé ben bé si és tèbia o allò, moltes vegades això surt. Llavors, una de bona i una de dolenta em penso que està claríssim, i a més el canvi no es notaria gaire, oi? I llavors... Prenc nota de la... Després fes el que vulguis. I llavors, en relació amb... Bueno, i què vull dir jo avui, amb aquest apartat? Què vull dir? Doncs com que tothom diu el que li passa per la retina, doncs jo volia dir que aquest mes de febrer que hem acabat, doncs ha estat un mes de febrer molt fred, aquí a Berga hem tingut una mitjana de 3,2, això vol dir que és el mes més fred des que Berga es miren temperatures de forma sistemàtica l'any 1986, empatat amb el desembre del 1990, en què també es va donar aquesta temperatura mitjana mensual. Però si filem una mica més prim i en lloc de mirar la temperatura mitjana mensual mirem la mitjana de les mínimes, la temperatura mitjana de les mínimes dels mesos, resulta que hem batut el rècord absolut. O sigui que aquest febrer és el mes en què la mitjana de les mínimes ha estat inferior. I hem batut el rècord assolit el mes anterior. El gener passat ja havíem batut el rècord de mínimes. I aquest mes l'hem tornat a batre. Per tant, doncs, aquesta onada que hi ha hagut de fred, aquesta penetració de vents del nord, doncs ha estat realment excepcional. Fa una vintena d'anys que això no es produïa, com a mínim. Bé, doncs ja està, ja t'ho he dit tot, la crítica, la suggerència i l'aportació. Hi ha una cosa curiosa, i és que així com un dia no es considera de pluja si el terra no queda moll, per exemple, cauen 4 gotes, ha plogut o no ha plogut? Aquell dia l'hem de comptabilitzar com a dia de pluja o no? Doncs molt fàcil, si el terra queda moll és dia de pluja, si el terra no queda moll, encara que caiguin gotes disperses, no és dia de pluja. Doncs en el cas de la neu, tan sols hi hagi una bolaió de 4 volves de neu, ja es considera que, com que hi ha hagut moltes boliaines, hi ha molts dies de nevada. Hi ha hagut molts dies de nevada. Ara de neu no. Si tenim-ho clar, doncs ja no és totalment lliure de fer allò que voldria, doncs imagina si no ho tens clar. O sigui que... Totalment d'acord. Convé que des dels ajuntaments i des del Consell Comarcal es tingui molt clar cap on es vol anar. Jo això ho trobo... I també des de la societat civil. I potser en tenim tots la culpa, que les coses no vagin millor del que van, perquè, esclar, de vegades jo mateix tinc la sensació que quan parles dones molt fàcilment la culpa als altres, els que estan als ajuntaments, els que estan ocupant un càrrec polític, quan en el fons el ciutadà de peu doncs de vegades tampoc no som massa responsables en aquest sentit. Això, segons com ho llegeixis, doncs té un vessant positiu, perquè teníem la comarca que es fonamentava en la mineria i en el tèxtil, i això ja es veia venir que si el dia que això trontollés aquí hi hauria un dalt de baix terrible. Jo penso que, tenint en compte que ha trontollat i fort, i no un sinó els 2 pilars, més o menys la població s'ha mantingut, ha anat una mica a la baixa, però més o menys s'ha mantingut, s'ha envellit també, però jo la veritat és que no pensava que es mantingués tan bé, perquè això és una cosa que des de petit que em preocupa, que ho visc amb una certa angoixa, perquè és que ja es veia venir. No era cantat. Ja es veia venir. Cantat no ho sé, però... Jo penso que tot plegat el que demostra és que a mi em sembla que les forces polítiques més majoritàries el que han demostrat és que no estan a l'alçada de les circumstàncies. Amb el que han fet s'han carregat la possibilitat d'anar per l'Estatut i d'anar pel nou sistema de finançament. Semblava que hi havia la possibilitat d'això tirar-ho endavant i fer-ho amb una certa celeritat,
i ja no dic ja no dono culpes, jo penso que no han estat a l'alçada de la circumstància, s'ho han carregat. Tenim un teixit industrial no tan important ni en una cosa ni en l'altra, però molt divers, i per tant està en condicions de resistir una altra sotragada si és que arriba. Però el que sí que ha mancat aquí és allò que dèiem abans, fer-nos valdre els nostres drets. Quan hi va haver el problema de l'EAR a Cervera, hi va haver una gran mobilització per part de tota la comarca i en van treure uns resultats. Ara que hi ha el problema aquest de la SEAT, avui mateix una noia que ha sortit pel televisor ha dit, diu, jo demandaré a l'empresa, diu, perquè jo considero que m'han acomiadat perquè sense raó, però encara que jo no me'n surti, el que voldria és que un altre no es trobi amb el mateix. És a dir, l'actitud d'aquesta noia jo penso que és molt responsable, perquè no ha mirat només per ella, ha mirat pels que vindran darrere. I el que té d'importància per Catalunya o per Barcelona la SEAT no és pas el que tenia per nosaltres la mineria o el tèxtil. Aquí era molt més important, perquè ho representava tot. I no es va embellugar gaire ningú. Quan el 94 se'ns cremen 25.000 hectàrees, no som ni capaços de demanar zona catastròfica. En canvi, la notícia d'ahir o d'abans d'ahir, pels mitjans de comunicació, era que l'Estat abocarà, qui sap los euros, amb el tema dels aiguats d'aquest any. I aquí no vam ser capaços de demanar zona catastròfica. Llavors, clar, si totes les maltempsades que ens venen doncs ens les deixem passar d'aquesta manera i no exigim res i no ens mobilitzem, doncs passarà això. Tot té interès, no? Tot té interès. Tot. Jo recordo que fa uns anys l'àmbit va organitzar unes jornades d'ordenació del territori i van haver una sèrie de comunicacions i ponències molt interessants. I una de les persones que va intervenir, jo ara no me'n recordo, ja no recordo qui era, però una de les persones que va intervenir va dir, diu, qualsevol indret té coses úniques, singulars. No cal que hi hagi la cascada més important del món. No, aviam, a qualsevol indret hi ha una cosa que és única, que només és allà. Per tant, del que es tracta és de saber-la potenciar, saber-la vendre i mantenir-la. És a dir, que un cop s'ha promocionat i la gent la coneix i la visita, doncs allò que la fa valuosa, aquella circumstància, aquella cosa, doncs mantenir-la, no matar la gallina dels ous d'or. Jo me'n recordo que va ser una intervenció que hi va haver i que sempre la tinc present. Llavors, aviam, a Fumanya hi ha el que hi ha, no? Què hi ha exactament? Podem explicar pels que no... El que hi ha no ho sé. Què es veu? O què es va veure? Hi havia moltes petjades, cada vegada n'hi ha menys. D'això també en parlarem. Però és igual, hi ha petjades, molt bé. Doncs aquestes petjades, és evident que tenen un atractiu, no? Aviam si serem a temps de... A França, de molt poca cosa, en saben treure partit. I si una cosa no la tenen, se l'inventen, Jo una vegada vaig anar al massís central francès i havies de pagar entrada per visitar una antiga mina abandonada, i en aquesta mina l'aigua que regalimava portava carbonat càlcic. Llavors aprofitaven aquesta aigua carregada de carbonat càlcic, que aquí en tenim a punta pala, per posar-hi objectes a sota, i llavors aquest carbonat càlcic es dipositava a sobre d'aquests objectes, que ja eren motlles de fusta, eren baixos relleus en fusta, i clar, al cap del temps què és el que quedava? Doncs quedava com una escultura feta per la mateixa aigua, i allò, a part de que pagaves entrada, si volies t'ho venien, i a més un preu al·lucinant, és a dir, que es van muntar el xiringuito. Doncs escolta, això aquí, amb les mines que tenim i amb l'aigua dura que tenim, aigua dura vol dir que va molt carregada de sals, calci, magnesi, doncs escolta, ja podria fer temps que funciona, i en canvi no se li ha acudit a ningú.
I em sembla que si s'agafessin les coses amb una mica de valentia, la cosa hauria d'anar per aquí. El casc antic de Berga s'hauria de limitar moltíssim la circulació. Alerta, que és complicat, hi ha gent que ha de tenir accés a casa, però aviam, no sé, s'hauria de fer una aposta ferma i buscar una solució. I aquella persona que no visqui el casc antic, doncs que no hi pugui passar un cotxe i s'ha acabat la història, tu, i la gent que vagi, acostumem-nos a anar a peu, i si s'han d'habilitar unes zones d'aparcament o això, doncs fem-ho, no sé, clar, és que això val diners, jo sento dir que no hi ha un duro, en fi, però això per una banda, i per l'altra banda, jo el que observo és que hi ha molts passos zebra que els cotxes que hi ha aparcats impossibiliten veure si ve algú. O sigui, aviam, no és allò que dius, bueno, és que no he parat, és que no veus si ve ningú perquè hi ha cotxes aparcats. En canvi, hi ha zones en què és prohibit aparcar que estan marcades amb l'antiga circulació, o sigui, d'acord amb un sistema de circulació que no és el d'ara i que no obstaculitzen la visibilitat enlloc i que impossibiliten poder aparcar realment, no? I llavors hi ha també una manca de civisme per part de tots plegats, i és que, aviam, la persona que va amb un cotxe es pensa que és el rei del mambo. Diuen que quan ens fiquem a dins d'un cotxe ens transformem, i que persones que no són agressives, un cop jo he sentit explicar això, persones que no són agressives dins del cotxe, doncs escolta, es tornen mig beneits, no? Ja parlo en primera persona, jo també m'hi fico. Quan conduïm, doncs, i portem el cotxe, ens pensem qui sap què, i ens haurien d'haver educat en el sentit que primer és el vianant, encara que no hi hagi pas, doncs, si hi ha una persona que vol travessar, doncs ens hauríem de saber aturar. Ara no, tothom va amb pressa, escolta, m'he hagut de parar allà baix i vaig tard, escolta, i fem imprudències. Aviam, si es pogués anar, posem pel cas el carrer Major, no? Que és un lloc on es concentra molt comerç i que l'accés amb cotxe és difícil, no? Doncs, aviam, si hi haguessin uns aparcaments, que ja s'ha parlat d'això, a la Rasa dels Molins, amb un ascensor que pugés i baixés, i la gent pogués anar-hi amb el carret, aviam, altra cosa seria. Vull dir, potser millor, no? Perquè tothom podria anar pel carrer més tranquil, sense haver de patir pels cotxes i entrebancs. Es convertiria, la ciutat seria més agradable, menys sorolls. Jo penso que hem d'anar per aquí, Ara, pel que fa a la comarca, o a Berga, està perdent una mica el caràcter de clima de muntanya i està adquirint característiques més típiques del clima mediterrani. Ahir al vespre, el pas zebra que hi ha a davant de Mobles La Fàbrica, sabeu què em vull dir? Ja és terrible, perquè entren sempre a tota pastilla. Doncs bé, jo m'esperava per creuar, doncs hi ha tres carrils, que deu ser l'únic carrer de Berga que hi és, 3 carrils, no? Bé, jo estava en direcció cap avall, doncs el que anava pel primer carril no es va parar, estàvem esperant, el primer no va parar, si et fiques a dins t'atropella, el del centre va parar, i el que venia del Passeig de la Pau va fer una frenada brusca perquè estàvem passant. Jo crec que potser aquí també, doncs... En un instant, dos que anaven massa ràpid del compte. Hauria d'afrontar això seriosament. I també Berga és una ciutat allargassada per la mateixa configuració del terreny i hi hauria d'haver un servei públic que anés de l'institut fins a la Vall d'An. Amb això, I uns aparcaments grans doncs, al sud de la ciutat i als extrems est i oest. I s'ha acabat el bròquil, i això s'hauria d'apostar per fer-ho realitat. Bé, em sembla que més o menys ara a aquesta hora, avui, els mitjans de comunicació de masses deuen tenir com a protagonista en aquest moment el senyor Bush, que ha tornat a guanyar les eleccions.
això per mi és una gerra d'aigua freda a sobre, perquè costa d'entendre que un poble revalidi la confiança en una persona que ha tingut una actuació tan injustificada i tan desencertada com la de l'Iraq, entre moltes d'altres. Però al costat d'aquesta notícia, a mi una cosa que m'ha cridat l'atenció, la desconeixia totalment, però aquests dies m'hi he fixat, l'he escoltat, és el sistema electoral americà, que resulta que a cada estat és diferent. A cada estat funciona d'una manera diferent, el mecanisme de votació és diferent, hi ha estats en què es pot votar de 3 maneres diferents. Aviam, això què ens demostra? Ens demostra que aquesta potència mundial que és els Estats Units de Nord-Amèrica, doncs no s'estira els cabells pel fet que a cada estat les coses es facin d'una manera determinada. No preocupa això. Això no preocupa a ningú. En canvi, nosaltres estem en un punyeta de país, d'estat, en què si no hi ha el cafè per a tots, doncs la cosa no pot tirar endavant. O això o els tancs. O el cafè per a tot o els tancs. Llavors, doncs, el que volia fer notar és això, no? Que desconcerta una mica que un país tan important com els Estats Units de Nord-Amèrica, per una banda, revalidin la confiança en un fantasma, i per l'altra, doncs, tinguin una democràcia tan ben consolidada. Perquè, vulguem reconèixer o no, aquí no tenim democràcia, perquè, per començar, no es reconeix qui té la sobirania i, per tant, doncs, si no comencem respectant la voluntat de tothom i el lliure pensament de tothom i comencem a posar traves i tabús, doncs és la primera negació de la democràcia. El tema aquest de les eleccions, el que preocupa més des del centre, des de l'Estat, és que els catalans puguem anar pel món representant-nos nosaltres mateixos. No crec que els preocupi que els diners que puguin venir aquí, que reverteixin en un determinat lloc i no en un altre. Jo crec que el problema de fons és aquest, que no els dona la gana que nosaltres puguem anar pel món representant-nos nosaltres mateixos. Per què? Perquè la sobirania està en el poble espanyol i el poble espanyol és un indivisible. Aquest és el problema de fons. Llavors, jo fins i tot he pensat, aviam, si es pogués fer l'exercici, com un referèndum, diguéssim, una cosa que podríem comentar és que hi ha hagut eleccions als Estats Units, però és que no es feien eleccions pel Senat, per la Cambra de Representants i pel president, no, es feien, em sembla que han parlat d'un centenar de referèndums, perquè aprofiten la jornada electoral per fer consultes, que la gent es manifesti sobre diferents temes. Doncs aviam, es podria fer una consulta a les diferents autonomies actuals de l'estat espanyol, aviam en quina d'elles la gent vol ser representada amb una selecció pròpia o per la selecció de l'estat espanyol. Jo estic segur d'una cosa, i és que excepte una, dues, tots voldrien estar representats per la selecció espanyola. Doncs que facin la selecció espanyola per ells. I allà on la gent del poble, els votants, vulguin estar representats per la seva pròpia selecció, no per l'espanyola, per la seva pròpia selecció, doncs que ens deixin tenir la nostra selecció i s'ha acabat el bròquil. Això seria una cosa ben conseqüent amb un tarannà democràtic, però és que la qüestió és que no ho és. El que passa és que a mi em sembla que no n'hem tret el rendiment que potser se n'hauria pogut treure, i em sembla que són moltes les persones que pensen que les expectatives que es van obrir quan es va obrir el túnel doncs han estat... no s'hi ha arribat en aquestes expectatives. Evidentment que el que deies tu, el túnel d'alguna manera obliga a que hi hagi uns accessos i que hi hagi una via important
que no la teníem, que s'està costant, i aviam, jo em penso que el repte és que siguem capaços que aquesta via ens arribi en les condicions que satisfacin les nostres necessitats i que no ens malmetin el territori. A mi em sembla que relacionat amb això de vegades s'ha valorat com a cosa molt negativa el fet que sorgís la plataforma pro desdoblament, i jo ho valoro com una cosa molt positiva. Penso que és la mobilització més important que hi ha hagut a la comarca des de sempre, o des de fa molts anys. Recordo quan era petit que hi havia aquelles mobilitzacions dels miners a Fígols, no?, que hi participava tothom perquè tothom vivia d'allò, no?, els comerciants perquè venien les seves mercaderies, tothom, clar, era molt important econòmicament, però fora d'aquelles mobilitzacions dels miners, el Berguedà no s'ha mobilitzat ningú com pel desdoblament, no? Per tant, ara que ja tenim el desdoblament a tocar Berga, seria molt important que de Berga en amunt tothom s'ho rumiés molt bé, aviam què és el que ens interessa, si estem disposats que ens esberlin el territori o si volem una via que aprofiti la que ja hi ha en el que sigui possible i que causi menys impacte, encara que sigui més cara. Clar, es repeteix la història de l'Orella i Rodalies. El que sí que és un fet és que les infraestructures esportives de les escoles que tenim al nostre entorn i les municipals són una vertadera calamitat i tenen deficiències de tota mena. Per exemple, a l'escola més gran que hi ha a Berga, pública, doncs hi ha un pati esquífit, no hi ha un camp de futbol, no, és a dir, i això, pel que es veu, no té solució. No recordo si era l'any passat, ho fa 2 anys, que els nostres fills anaven a jugar a futbol, es havien trobat més d'un dia anar al camp municipal d'esports i haver-hi el camp sense marcar. Un camp de sorra, gens aplanat, amb unes tanques de filferro rovellades que es podien fer mal, sense marcar. És a dir, si és que hi havia alguna persona encarregada de marcar les línies, doncs senzillament o no li havien dit, o se n'havia oblidat, o això. I això havia passat diverses vegades. És a dir, la situació de penúria i de desgavell que hi ha, jo penso que, com a mínim a Berga, i penso que es podria generalitzar potser part de la comarca o bona part de la comarca, és molt considerable. Fa pena. Ha arribat ara molt just i no sé si he sentit tot el que s'ha dit, però m'ha semblat que hi havia com un ambient una mica, es feia una valoració una mica negativa de l'estat actual. Mira, jo avui veig l'ampolla una mica plena i per posar un exemple doncs volia comentar una mica la fermesa amb què el govern socialista està defensant el tema dels papers de Salamanca. Jo penso que s'ha de tenir les coses clares, i s'ha de tenir valentia, perquè saben que hi ha una oposició molt ferma. I jo avui he sentit per la ràdio un moment la ministra i m'ha agradat molt la manera com ho defensava, i és socialista. Vull dir que, aviam, de vegades tenim tendència a veure tot negatiu i aviam, de vegades n'hi ha per això i sobradament, no? Però penso que també s'ha de reconèixer que des que ha canviat el govern almenys les coses no són tan negatives i es pot veure una mica el futur una altra perspectiva una mica més àmplia, una mica més oberta. Vam fer tota una colla, vam fer una sortida i vam fer la travessa de la Serra del Picancel des de la banda de Vilada fins a la Portella. És un camí molt bonic. Tota aquesta serralada és una serralada que es conserva molt bé, que no ha estat talada i que conserva unes espècies i uns ambients molt peculiars i molt interessants. Bé, quan potser érem a mig camí sentim l'estrèpit
d'una colla de motoristes. El camí és molt estret i molt inestable, perquè tota la serralada consisteix en una quantitat de conglomerats impressionants, amb capes molt inclinades, i el camí s'aguanta, com aquell que diu, gràcies a la terra que fixen les arrels dels arbres. Doncs bé, fins que vam trobar-nos amb els motoristes, l'excursió va ser esplèndida, però a partir d'aquell moment el camí estava totalment remenat. El lloc per on passen és increïble. Els vam fer aturar, vam parlar-hi, els vam intentar fer veure que així no s'hi pot fer, però no es veu que no hi ha qui ho controli, i mira, passen, això passa, són coses que passen. Considero que és dolenta perquè tenim un patrimoni, allò que diem moltes vegades, quins tenim a Berguedà, no? Quines coses bones tenim. Doncs bé, el patrimoni natural, per exemple, n'hi ha d'altres de patrimonis, però per exemple el patrimoni natural, molt important, no? Però esclar, està amenaçat, i tot i que de vegades hi ha lleis i normes que d'alguna manera podrien protegir-lo, pel que sembla no hi ha recursos o no hi ha mitjans per exigir que es compleixin, no? Aquests incendis forestals que hi ha hagut aquests últims dies era una cosa ja anunciada, perquè amb el temps que portem no calia esperar altra cosa. De totes maneres, arran d'aquests incendis hi ha hagut algunes declaracions per part d'alguns dels polítics del govern i per part d'alguns ajuntaments, s'han pres algunes mesures per part d'alguns ajuntaments que sobten, perquè sembla que sigui una cosa que vingui de nou, quan en realitat cada any passa el mateix, i sobta que un any més tornin a sortir les mateixes declaracions amb els mateixos propòsits, quan seria una cosa que hauria d'estar ja organitzada de fa de temps, no? És a dir, que es continua actuant amb una d'una manera totalment desprogramada, sobre la marxa. Per tant, això seria la dolenta, no? I la bona és que aquesta setmana, al final, hem tingut un parell de dies de precipitacions aquí a Berga, un parell de tempestes que ja tocava, ja en teníem ganes, i arran, precisament per aquesta qüestió, m'he pres la molèstia de consultar una mica les dades que tinc arxivades, i volia comentar el següent. He mirat la precipitació acumulada de gener a juny dels últims 50 anys a Berga, és a dir, des de l'any 1956 fins a aquest any. És veritat que el juny encara no s'ha acabat, i en qüestió de 10 dies les coses podrien canviar molt, però en data d'avui podem dir que a Berga aquest és l'any que ha plogut menys d'aquests últims 50 anys. Concretament portem 167,7 litres per metre quadrat, i una quantitat tan baixa com aquesta en aquests 50 anys no s'havia produït. S'havien produït dos valors relativament propers, un l'any 83 i l'altre l'any 73. Això per una banda. Per l'altra banda, volia comentar que d'aquests 50 anys, si els dividim en dues parts, els 25 primers han estat substancialment més plujosos en aquest primer mig any que no pas els últims 25. La diferència és considerable, un 19, pràcticament un 20% menys de pluja. Això és una cosa, és a dir, tot i que la precipitació anual més o menys es manté, no es pot dir que hi ha hagut un canvi climàtic ni un canvi de règim de precipitacions, però sí que es constata que les precipitacions que acostumaven a caure sobretot a la primavera i l'estiu s'estan traslladant a tardor i hivern. He vingut en l'últim programa que vaig venir amb unes dades, les vaig comentar, però avui no he vingut preparat jo per aquest tema, però bé, portem molts mesos amb un dèficit de pluges. Fins a finals del mes d'agost
a Berga havien caigut 307 litres per metre quadrat, quan haurien d'haver caigut ben bé 500, o més de 500, i a hores d'ara en portem, sort que el setembre ha estat un bon mes, en portem doncs uns 450. Ja no és tan escandalós com els 300 d'agost, però esclar, és que fa molts mesos que no plovia, i a més perquè es recarreguen els aqüífers, doncs una cosa que no es fa d'un dia per un altre. I és un fenomen doncs, que ha estat bastant general a tot Catalunya. Hi ha llocs puntuals que potser no tant o molt menys, però aquí Déu-n'hi-do. Una de dolenta. Resulta que la setmana passada hi van haver tot un huracà que ha causat estralls, no? A les costes de Mèxic, de Florida i Cuba, i ja n'hi va haver un altre no fa pas massa, no? És a dir, aquest any hi ha hagut una quantitat d'huracans doncs, que fora del habitual, no? Llavors, això és curiós perquè afecta amb un país que és el gran insolidari a nivell de col·laborar amb els organismes internacionals a l'hora de reduir les emissions de gasos contaminants a l'atmosfera. Són uns dels principals països que generen gasos contaminants i no volen col·laborar en reduir-los per mantenir el seu alt nivell de vida, no? Mira, els ha tocat el rebre. Aviam, si a base d'anar-los tocant el rebre i cada vegada més, entenen una mica de què va la pel·lícula. I una altra de dolenta, perquè de bona no se me n'acudeix cap, una altra de dolenta, penso que és dolenta, un comentari que va sortir ahir als mitjans de comunicació arran d'aquesta vaga que han fet els pescadors per reivindicar doncs, un preu del gasoil més d'acord amb els seus guanys de la feina de cada dia. La notícia deia que els que són usuaris d'aquests grans vaixells que fan creuers, entre els quals hi ha un percentatge molt important d'americans adinerats, doncs es veu que estaven colèrics, encesos, com es pot tolerar que uns pescadors interrompeixin el port d'allà on sigui, no? Es veu que van suggerir en el capità del vaixell que els passés per damunt i els aixafés les barques. Vull dir, si aquest món ric, tan insolidari i capaç de tenir personatges tan indesitjables com aquests, és el món en el que ens emmirallem, doncs penso que tot el que farem serà anar cada vegada pitjor. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're
Jo desitjaria, tant com a català com a berguedà, que aprenguem a fer-nos valdre els nostres drets i que siguem també més responsables, que aprenguem a col·laborar i que siguem capaços de mobilitzar-nos per allò que creiem que ens pertoca i que és just. Jo em penso que amb això ja solucionem bastants dels problemes que tenim. Una cosa que fa molt de temps que penso i que no sé si és que no vaig mal informat, però a mi no m'ho sembla. Dóna la impressió que cap partit polític dels que tenim a casa nostra ha agafat la bandera de el que podríem dir-ne equitat, del que seria la igualtat entre tots els catalans. Aquesta igualtat entre tots els catalans passa perquè tots tinguin les mateixes oportunitats, els mateixos serveis, les mateixes possibilitats d'estudiar, d'assistència sanitària, de transport. Tots haurien de tenir les mateixes possibilitats. I si no les tenen, hi hauria d'haver algun mecanisme compensador. Si un noi del Berguedà ha de gastar-se uns euros de més que un de Barcelona per poder estudiar, hi hauria d'haver un mecanisme compensatori. Ja hi ha les beques, però bé, potser les beques ho arreglen tot, no? Si una persona ha de rebre una assistència sanitària i aquí no se li pot donar, hauria de compensar-se-li d'alguna manera. Si el transport públic que tenim és tan deficitari, s'hauria de compensar respecte als que ho tenen molt més bé que nosaltres. I resulta que fa pocs dies s'anuncia des d'un govern progressista i en el qual hi tenim dipositades moltes esperances que es farà un eix transversal ferroviari, però ningú no parla d'eixos que comuniquin el nord despoblat amb el litoral superpoblat i enpuixant-se econòmic. Per tant, a mi em sembla que trobo a faltar això, trobo a faltar que els partits polítics vulguin defensar aquestes comarques en què les coses són més difícils i en què hi ha un greuge comparatiu. I no veig que ningú ho defensi. Jo demanaria, desitjaria, no demano a ningú, desitjo, que això es tingui en compte, que els partits ho comencin a tenir en compte, ja seria hora. El que passa és que, esclar, ho tindran en compte si nosaltres els ho fem veure que és totalment necessari. Bé, i pel que fa a Berga i comarca, doncs una mica el mateix. Hem de ser més emprenedors, hem de creure més en nosaltres mateixos, i les carreteres no ho arreglen tot, les carreteres de vegades serveixen per passar de llarg. Abans que es fes el túnel del Cadí vaig assistir a una reunió que hi va haver a Bagà. En aquesta reunió jo recordo un polític actualment en actiu de la comarca que va dir que nosaltres estem a l'expectativa i em penso que continuen estant a l'expectativa i resulta que a Bagà, allà on es feia aquella reunió, els joves avui dia tenen dificultats per trobar un pis perquè les coses han fugit de mare. És a dir que, aviam, allà on encara hi som a temps, comencem a fer les coses ben fetes, perquè si no les oportunitats van passant, els trens van passant i no n'agafem ni un. I ja que aquest any han declarat la Patum com a Patrimoni de la Humanitat, aquesta pot ser una porta oberta a la carretera perquè la gent entri. Però esclar, s'ha d'obrir de bat a bat i amb un projecte que sigui atractiu i que sigui un bon reclam. I hem de creure en el nostre turisme, en la nostra indústria i en el nostre sector primari, agricultura i ramaderia, i en el nostre medi natural hem de creure en tot, perquè si no en un sol sector no anirem enlloc. I hem d'anar tots a la una, tots a la una. No fem capelletes i no fem 10.000 consorcis. Fem-ne un i ben fet.
Mira, jo avui veig l'ampolla una mica plena. What a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful